passar pirates, diuen. Si vingués un infant nouvingut, compartiríem les joguines de la classe i el pati. P3 ve, gats i gates, diuen. L'acolliríem dient-li els nostres noms i posant-li una cadira. P4 A, cavallets de mar, diu. Serem els seus nous amics i a l'Ola farem feliç. P4 B, tortugues, diuen. Quan arriba un nen o nena nou a l'escola, l'hem de cuidar. Hem d'anar a buscar-lo per jugar i ser bons amics. P5K, dracs, diuen. Li donaré un petó i una abraçada perquè se senti millor. Li donaré dels meus diners per tenir una casa com nosaltres. P5B, els elefants, diuen. Ajudarem a totes les persones que vinguin de la guerra a Vilassar. Direm els nostres noms, ens farem amics i amigues de tots els infants del món. Farem tot el possible per tal que es trobi a gust. Farem tot el possible per tal que es trobi a gust. Primer A. O la felicitarem a mesura que vagi aprenent. Som primer B. Hem d'ensenyar i estimar a les persones nouvingudes. Hem d'ajudar i respectar. Som segon A i ens diem els emojis. Tots nosaltres desitgem que els nens i les nenes que arribin d'un altre país siguin feliços. Els protegirem, tindrem cura d'ells, ens farem amics, riurem, compartirem i farem que se sentin estimats. Som segon B, la classe dels diamants. Els nens i nenes nouvinguts els hem d'ajudar a fer amics perquè se sentin millor. També els hem d'ajudar a que aprenguin el nostre idioma. Hem de respectar els nens i nenes nouvinguts i ajudar-los a adaptar-se a l'escola.
pateixis perquè tothom t'acompanyarà i t'ensenyarem el nostre idioma. Aquí t'acollirem com si fóssim la teva família. T'ensenyarem l'idioma i et sentiràs com a casa. Tercer B, els ninjas han dit: al principi podem ajudar-lo a fer les feines de l'escola, sobretot si no coneix la nostra llengua o té un altre tipus d'escriptura. L'haurem d'ajudar a escriure, a llegir i a fer els nostres nombres. Hem de preocupar-nos per ell o ella animant-lo quan li costi alguna cosa i donant-li afecte perquè se senti acollit i còmode al nou país. Ara els alumnes de quart a sisè llegiran el conte de la Pau, cadascú algun fragment. Hola, bon dia. Som els alumnes de quart, cinquè i sisè i ara us llegirem un conte que es titula Els animals del bosc. Diu la llegenda que diversos animals van decidir obrir una escola al bosc. Es van reunir i van començar a decidir les assignatures que serien impartides durant el curs. L'ocell va insistir en que l'escola tingués un curs de vol. El peix, que la natació també fos inclosa dintre de les àrees. L'esquirol pensava que el fet d'ensenyar a pujar pels arbres havia de ser fonamental a l'escola. Per altra banda, el conill volia que la cursa també fos una matèria important dins de l'escola. I així successivament amb tots els animals del bosc, sense saber cap d'ells que estaven cometent una greu errada. Totes les propostes van ser considerades i aprovades. Era obligatori que tots els animals practiquessin totes les disciplines. L'endemà van començar a dur a terme el programa d'estudis. Al començament, el conill va obtenir notes excel·lents a la cursa, ja que ningú corria amb tanta velocitat com ell. No obstant, les dificultats i els problemes van començar quan el conill es va posar a aprendre a volar. L'animal va saltar des de dalt i el cop tan fort va fer que es trenqués les dues potes. No va aprendre a volar i, a més, no va poder córrer com abans. L'ocell, que volava i volava com cap altre animal, el van obligar a excavar forats com un tal, però esclar, no ho va aconseguir. Va ser tan gran l'esforç que va fer que es va trencar el bec i les seves ales, quedant-se molts dies sense poder volar. Tot per intentar fer el mateix que un tal. La mateixa situació va ser viscuda pel peix, per l'esquirol, que no van poder volar, sortint tots malferits. Al final, l'escola va haver de tancar un temps per tal de trobar una solució. I sabeu què? Doncs que els animals van arribar a la conclusió de tots som diferents. Cadascú tenim les nostres virtuts i les nostres mancances. Un gat mai voldrà com un gos o nedarà com un peix. No podem obligar a que la resta digui, pensi i faci algunes coses com nosaltres. El que faríem fent això seria provocar que ells i elles se sentissin tristos i patissin per no poder ser capaços de fer les mateixes coses que nosaltres. Hem de respectar les opinions dels altres, així com les seves capacitats i limitacions.
algú és diferent a nosaltres no significa que sigui millor ni pitjor. És algú diferent a qui hem de respectar. La diversitat és riquesa.